les Terres de l'Ebre es desplacen fins a Ginebra per preparar les municipals amb la secretària general, Marta Rovira. La republicana afirma que el partit té un interès prioritari en arribar tant a grans ciutats com a pobles petits. Amb aquesta notícia obrim l'informatiu d'avui dijous 9 de febrer, però també tractarem altres temes, com que Junts a la Ràpita ha presentat la seva candidata per les municipals del 28M. Serà Elena Queralt, que arriba amb l'objectiu de fer créixer el municipi. Homenatgen la trajectòria de dones rurals a les Terres de l'Ebre amb l'objectiu de difondre les seues contribucions personals i socials. I en esports ens fixarem amb l'encontre de la Rapitenca contra el Vilassar, el seu rival directe en la lluita per la permanència. Abans de l'actualitat política, fem aquest apunt informatiu. Dos pagesos han localitzat a la Terra Alta 5 artefactes explosius de la Guerra Civil. En concret, s'han trobat projectils d'artilleria i granades de morter a les poblacions de Bot i el Pinell de Brai. La Guàrdia Civil s'ha encarregat de detonar de manera controlada aquests artefactes. Candidats d'Esquerra al Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre s'han desplaçat aquest dijous fins a Ginebra per preparar les municipals amb la secretària general del partit, Marta Rovira. En la reunió hi han participat els candidats d'Amposta, Tortosa, Alcanar, Deltebre i la Sénia. Els alcaldables d'Esquerra, el Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre s'han desplaçat este dijous fins a Ginebra per participar en la primera reunió de les regionals d'Esquerra amb la secretària general del partit, Marta Rovira. La reunió tenia per objectiu començar a preparar les municipals el mes de maig. La republicana ha afirmat que Esquerra té un interès prioritari en tirar endavant projectes municipals tant en grans ciutats com en petits pobles. Per nosaltres és importantíssim que tinguem projecte municipal local tant en les grans ciutats del nostre país, que és aquí on tenim un dels principals reptes, i crec que l'estem treballant i ens hi estem incorporant, tenim projecte, és clar, i la ciutadania ho comença a veure, com també el que anomenem a la Catalunya interior, és a dir, els pobles o els micropobles, que tenen reptes molt específics, però per nosaltres hi volem arribar a la mateixa igualtat de condicions. Rovira ha fixat com a reptes Esquerra en aquestes municipals la lluita contra el despoblament, la reindustrialització, projectes lligats amb l'hidrogen verd, l'impuls de la reserva de la biosfera, l'estratègia Delta de l'Ebre i la feminització de la política. Evidentment hem parlat de la biosfera de les Terres de l'Ebre, com ho promovem, com ho fem compatible amb un model turístic, de sostenibilitat, amb la indústria agroalimentària, com n'és d'important que el nostre país sàpiga també que té fortaleses a nivell agroalimentari i que això és absolutament compatible amb la protecció de la natura que hi ha d'haver. L'estratègia Delta, l'estratègia de protecció del Delta, aquell tret tan característic del nostre país, i també n'hem parlat moltíssim, Catalunya no seria si no és amb el Delta. I per tant, aquí també hi hem invertit a nivell nacional i cal que ara hi hagi una resposta que es correspongui amb aquesta inversió des del territori. Des de les Terres de l'Ebre han acompanyat Rovira els candidats d'Amposta, Tortosa, Alcanar, Deltebre i la Sénia. Tots ells han exposat els punts clau de les seues candidatures. I des d'Amposta el que volem és continuar sent un model de transformació. Des de l'any 2015, que vam accedir a l'alcaldia, ha sigut el nostre principal objectiu, és a dir, transformar econòmicament i socialment la nostra ciutat. Amposta crec que ha sigut el model, a nivell sobretot de Terres de l'Ebre, que ha liderat polítiques d'habitatge com no s'havien fet mai, ha liderat polítiques de turisme sostenible com no s'havia fet mai. Tortosa necessita un canvi. Després de 16 anys de govern dels mateixos, és imprescindible que Tortosa, que Esquerra Republicana arribi a l'alcaldia de Tortosa. Cal governar en valors republicans, perquè quan aquells municipis que governa Esquerra Republicana tenen millories substancials, progressen, passen coses positives. Han estat els successius equips de govern d'Esquerra Republicana que han transformat un poble, un Alcanar en blanc i negre, en un Alcanar en color. L'Alcanar de la corrupció, de la crispació política i de la mala praxis urbanística, en l'Alcanar del bon govern, de la transparència i de la mà estesa. Les eleccions del proper 28 de maig van de ser útils a la ciutadania de Deltebre o seguir en mans d'aquells que estan pels aires en projectes que no toquen de peus en terra i que la realitat els ha portat que després de 8 anys governant no han abordat cap dels problemes estructurals que tenim. Esquerra Republicana és una força útil,
forta. Nosaltres volem ser una renovació, diguéssim, de la gestió municipal de la Sénia. Pensem que estem en un moment en què és necessari un canvi. El projecte municipal que ha hagut fins ara està esgotat. El partit també ha donat a conèixer que el 40% de les llistes per a les eleccions municipals estaran encapçalades per dones. També en clau electoral, Junts va presentar aquest dimecres la seva candidata per les municipals a la Ràpita. Serà Helena Queralt, que s'ha marcat com a full de ruta a fer créixer el municipi, sobretot en matèria econòmica. Helena Queralt serà la candidata de Junts a la Ràpita en les properes eleccions municipals. Aquest dimecres a la tarda es va fer la presentació oficial de la seva candidatura a l'Església Nova, un dels espais més emblemàtics de la població. Acompanyada pel seu entorn familiar i per una gran representació del partit al territori, Queralt va afirmar que el seu full de ruta serà fer créixer la Ràpita. Però fer-la créixer en el sentit més ampli de la paraula, tant a nivell econòmic, molt primordial, no? A nivell econòmic, cercant noves inversions, però també considerem que és molt important, a banda de buscar noves inversions de negoci, cuidar les que ja tenim aquí. Pensem que les empreses rapitenques han estat molt descuidades, introduir plans de dinamització juvenil i infantil, actuacions en matèria d'igualtat, un servei d'acompanyament a dones maltractades que pensem que és essencial i no el tenim. El secretari general de Junts, Jordi Turull, va acompanyar Queralt durant la presentació. Turull va assenyalar que Queralt és una excel·lent candidata per al municipi. Jo crec que relliga i encarna els millors valors que cal al capdavant de les institucions, d'unes institucions com els ajuntaments, que són les més agraïdes però també les més exigents. No? És una persona absolutament empaltada aquí, a la Ràpita, a les Terres de l'Ebre, una persona que doncs, té empenta, té dinamisme, no es posa límits. A Junts per Catalunya, tan important com l'aptitud ho és l'actitud, i que per tant tot allò que sigui per afavorir, per fer la vida més feliç i més fàcil a tots els rapitencs i rapitenques, doncs creiem que pot fer una gran tasca. No? En les últimes eleccions, Queralt ocupava el quart lloc a la llista. Uns dies després dels comicis va passar a ser la portaveu de Junts després de la renúncia del candidat Josep Maria Miralles. Durant una entrevista a Canal 21, Queralt va afirmar que vol trencar la majoria absoluta d'Esquerra i poder formar govern. D'entrada, la candidata de Junts descarta pactar amb els republicans. Segons Queralt, si volen millorar la Ràpita, no pot fer-se amb els que han governat durant 8 anys. En canvi, Queralt ha obert les portes per pactar amb altres formacions polítiques que tinguin idees semblants pel bé del municipi. Les portes sempre estan obertes per al treball, per a posar en comú idees, òbviament, pactarem amb aquelles persones que portin unes línies de poble en les que nosaltres poguéssim combregar, que tinguéssim unes línies de treball que poguéssim machambrar, no? Uh-huh. I en aquesta gent, pues, òbviament, sempre tindrem les portes obertes. A parlar, sempre podem parlar amb tothom, però sí que és veritat que ha de ser amb les persones que tinguin unes idees semblants a les que nosaltres portem. No podem pactar amb gent que tingui com a propòsit fer coses antagòniques a les nostres. Una de dos, hauria d'arribar a un consens, o si no, pues, ho descartaríem, però les portes per a parlar estiran obertes amb tothom. El Baix Ebre reforçarà l'activitat socioeconòmica als municipis petits. L'ens comarcal ho farà gràcies a una subvenció del Ministeri per a la Transició Ecològica de 170.000 euros. El Consell Comarcal del Baix Ebre ha rebut una subvenció del Ministeri per a la Transició Ecològica i Repte Demogràfic de 170.000 euros pel projecte Viure i Treballar al Baix Ebre. Es desenvoluparà aquest any i el vinent i promourà l'activitat socioeconòmica als municipis de menys de 5.000 habitants, amb l'objectiu d'evitar el despoblament. El projecte de Viure i Treballar al Baix Ebre consistirà en un reforçament del dispositiu d'inserció sociolaboral que ja tenim, i en aquest sentit el que farem serà incrementar l'atenció que fem als diferents municipis a favor de la gent que vol iniciar les seves activitats o de les pròpies empreses ja existents. Tota aquesta activitat que despleguem diguem, als pobles de petita dimensió té una doble finalitat, com sempre, millorar la qualitat de vida de les persones d'una banda, però de l'altra, és molt important, és evitar el despoblament del món rural, que és una de les finalitats fonamentals que perseguim a l'hora de presentar aquest projecte. L'ens comarcal va exposar els punts d'aquest projecte en el marc del Consell d'Alcaldies del Baix Ebre, on també es va presentar el nou conveni marc de col·laboració amb els ajuntaments en matèria de serveis socials. A la reunió també ha participat la plataforma per un nou hospital a les Terres de l'Ebre i han exposat el manifest en suport a la construcció d'un nou centre sanitari.
Més temes, la ministra de Transició Ecològica i Repte Demogràfic, Teresa Ribera, visitarà aquest dijous a la tarda el pantà de Flix, on han finalitzat els treballs de descontaminació de mercuri. Aquest divendres, Ribera també reunirà amb la consellera d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural, Teresa Jordà, i la taula de consens per analitzar la situació al Delta de l'Ebre. A l'informatiu d'aquest dijous, els explicarem els aspectes més destacats d'aquesta visita, però abans, aquesta nit, a les 9, el company Gustau Moreno oferirà una entrevista a Ribera on tractaran aquestes qüestions i altres relacionades amb l'acció del govern espanyol al territori. Precisament aquest dijous al vespre, la plataforma en defensa de l'Ebre, Diàspora Ebrenca, la xarxa per la justícia climàtica i Aigües Vida han convocat una acció a la plaça Sant Jaume de Barcelona en defensa del Delta de l'Ebre. Aquesta concentració s'emmarca en les accions pels 3 anys del temporal Glòria i reclama mesures per la preservació i protecció d'aquest espai natural i de tot el litoral català davant l'emergència climàtica. Recordem que aquest és l'acte previ a la manifestació de diumenge entre Sant Jaume d'Enveja i Deltebre. Serà a les 12 del migdia. I l'Ajuntament d'Ascó ha iniciat els tràmits per engegar via judicial la reclamació del deute que la cooperativa agrícola arrossega des que el 2011 signés un crèdit de 300.000 euros amb l'administració local. Segons el govern municipal, el maig del 2018 s'havia d'haver fet efectiu el primer pagament del termini de 40 anys d'amortització, cosa que no es va fer. En el passat ple municipal, l'alcalde d'Ascó feia pública una comunicació dirigida als socis de la cooperativa per justificar la mesura. Esta carta ve arran de que des del Consell d'Administració de la Apple s'aprova iniciar les accions judicials de retornament dels diners que fins ara no ha pagat la cooperativa d'este deute i per tant doncs, jo me veig en l'obligació d'informar a la gent de què és el que suposa el tirar per esta via judicial. No? Totes les vies extrajudicials, tots els camins que teníem de treball, que s'han esgotat tots, al final ens han trobat les portes tancades i per tant l'única via que ha quedat és la judicial. L'alcalde d'Ascó assegura que, en última instància, encara hi hauria opcions d'aturar la via judicial si s'arriba a un acord in extremis. Des de l'entitat Nova Agrícola d'Ascó, el seu president ha avançat a Vídeo Ascó Televisió, que té prevista una assemblea de socis en els propers dies i que parlarà als mitjans a posteriori. Homenatge a la trajectòria i la feina feta de les dones rurals de les Terres de l'Ebre. Aquest és el propòsit que s'ha marcat l'Institut Català de les Dones i Igualtat i Feminismes en el marc del projecte Dones Rurals, Dones de les Terres de l'Ebre. Ahir a la tarda es va presentar al Montsià. L'artista Mari Jordà, l'empresària i escriptora Estela Ferrer o la perruquera Rosa Querol són alguns dels noms propis que participen al projecte Dones Rurals, Dones de les Terres de l'Ebre, que vol difondre les seues contribucions personals i socials. El recull consta de 100 dones de l'Ebre, nascudes abans del 1947, que s'han dedicat a àmbits extensament masculinitzats. Són dones que en contexts històrics diferents han nedat a contracorrent per mirar de lluitar contra els mandats masclistes i els rols de gèneres molt instaurats en el món rural, ho sabem bé. Este dijous es va realitzar un col·loqui amb la participació de dones de la comarca del Montsià, que formen part del projecte. Desigualtat i feminismes, impulsors d'esta iniciativa, destaquen la seva importància. El que fem és visibilitzar les biografies d'aquestes dones del nostre territori, que com sempre diem, és una assignatura pendent perquè necessitem conèixer per reconèixer i dins de també aquesta acció que tenim molt pendent, que és de visibilitzar-les, de posar en valor aquestes referents. El projecte ha comptat amb la col·laboració d'entitats, ajuntaments i particulars del territori. Gisela Chortó és un exemple de dona rural, però d'una altra generació. Ella és de Rasquera, és la llatadora més jove de Catalunya i és un dels 26 emprenedors que el Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre ha ajudat per obrir un negoci a la comarca en temps de postpandèmia.
Gisela Chortó és una de les joves emprenedores de la Ribera d'Ebre que ha pogut obrir un negoci i quedar-se a viure al seu poble en l'era post-Covid. Fa 3 anys va obrir la lletadora de Rasquera gràcies a l'assessorament rebut des del Servei d'Emprenedoria del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre. Chortó explica que va rebre tot l'ajut necessari per poder tirar endavant el seu projecte que combina l'artesania de la Pauma amb la cosmètica de quilòmetre zero. Va ser una ajuda molt necessària perquè, com bé entendreu, amb 20 i pocs anys, emprendre un negoci ja vas una mica perdut, doncs imagina't amb el tema administratiu i econòmic, no? En aquest cas, la Olga des del Consell ens va assessorar molt bé el tema dels papers, no? I estem molt contents. Gràcies a ella tinc aquesta botiga. Ells el que te donen són moltes pautes a seguir. Des del Consell sempre t'estan trucant, no? Què necessites, què vols. Al final el que necessitem és esta gent, aquestes figures que ens assessorin i ens portin pel camí correcte on hem d'anar. Anem una mica perduts, però gràcies a ells penso que ara tot fluix i puc dir que estem creixent molt bé. Avui Gisela dona feina a 5 persones més de Rasquera, dissenyant, creant i elaborant peces úniques que es venen arreu a través del comerç online. La darrera dècada, el Servei d'Emprenedoria del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre ha orientat més de 1.100 persones. Karim n'ha fet una valoració molt positiva i anima a continuar fent ús d'este servei. I que les nostres tècniques us podrien donar, veuríeu com la implementació aquí al territori és ja des de fa molts anys, des dels inicis del Consell Comarcal, no ens hem de posar unes medalles que no ens corresponen, s'han vingut fent i que ara, complementant amb d'altres ajuts, que n'hi ha bastants, doncs val la pena ajudar en aquesta gent, una per si són joves i l'altra si no són joves per fer el seu plan de negoci. Per tant, el que voldria dir és que animo a la persona que tingui una iniciativa a preguntar al Consell què és el que ha de fer. Des de la pandèmia, 116 joves s'han dirigit al Consell de la Ribera d'Ebre per assessorar-se a l'hora d'emprendre el seu propi negoci i d'aquests 26 han donat l'alta a l'activitat amb un suport comarcal. Més qüestions, el GPEC ha instal·lat gairebé 30 refugis per fauna al Montsià i la Terra Alta. L'objectiu és ajudar a revertir les dificultats amb què es troben diferents espècies d'aus, mamífers i rèptils per trobar refugis a causa de l'alteració dels seus hàbitats. Algunes espècies d'aus, mamífers i rèptils es troben amb dificultats a l'hora de trobar un refugi al territori a causa d'alteracions als tipus de cultiu o pertorbacions humanes. Per tal de revertir la situació, el GPEC-EDC ha instal·lat més de 200 refugis de fauna al Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre durant el 2022. D'aquests, gairebé 30 es troben al Montsià i la Terra Alta, a la finca d'Arion i al Pinell de Brai. El tècnic de projectes del GPEC-EDC, Marc Torrents, ha explicat que s'han instal·lat caixes niu i refugis per ratpenats, xots, gats blau, ocells insectívors, també hotels per insectes. Aquí, a través d'un ajut de la Diputació de Tarragona, hem instal·lat 8 caixes niu de mallarengues, un refugi aeri per gaig blau, un aeri també per diferents ratpenats i 2 caixes de xot. A més, hem instal·lat, hem construït 2 hotels d'insectes, bàsicament perquè els insectes, bueno, últimament, les últimes dècades estan patint un retrocés molt important, sobretot pel canvi climàtic i per l'ús encara massa intens d'herbicides i pesticides que fa que es carreguin les poblacions d'aquests animals. Totes aquestes accions, a més de protegir l'hàbitat i facilitar el procés de nidificació d'algunes espècies, serviran d'instrument pedagògic per a la ciutadania. Perquè aquesta finca on ens trobem servirà de model o serveix de model pel que volem implantar com a cultiu i transformació dels espais oliverars monumentals i conservació. Llavors farem moltes visites guiades i tallers amb escoles d'educació ambiental i bàsicament és ensenyar la importància d'aquests refugis i la importància dels pol·linizadors i els insectes en general per la biodiversitat. El GPEC-EDC convida a la població a instal·lar caixes niu si es disposa d'un espai adequat per fer-ho. I seguim avui de Cona perquè l'Ajuntament ha engegat una campanya per posar-se el cinturó. Una dada, el seu ús pot reduir fins a un 50% el risc de mort en cas d'accident i fins a un 75% el risc de patir lesions greus. Posar-se el cinturó és una mesura estesa quan es circula per vies interurbanes, però quan el recorregut és per dins d'un municipi, sobretot petit, cau el seu ús. La gent el que té costum moltes vegades és que pel curt viatge que té des del seu domicili fins al col·legi, els xiquets moltes vegades van sentats als seients de darrere sense cap mena de retenció infantil i sense cap mena de cinturó ni res que els pugui
aturada en el cas d'un accident. Per conscienciar sobre la importància del cinturó, però també dels dispositius de retenció infantils, Ulldecona ha engegat una campanya informativa a les principals vies del municipi. El que pretenem és que tothom se consciencie de la necessitat d'utilitzar els cinturons de seguretat i sobretot també els dispositius de retenció infantil, no només en l'àmbit interurbà, sinó també en l'àmbit intern del municipi, és a dir, que tothom sigui conscient que per dins del poble també ha de portar les cadiretes, els xiquets ben lligats en els dispositius de retenció infantil, perquè al final això no només salva vides, sinó que també, en cas d'accident, evidentment evita que les lesions siguin més greus. El consistori i la policia local han destacat els bons resultats de la campanya. En aquests 10-11 dies que portem hem pogut detectar unes 110-115 infraccions per part de la gent. Però també val a dir que cada vegada la gent s'està conscienciant més i cada vegada la cosa va menys i la gent és més conscient. L'ús obligatori del cinturó redueix un 50% el risc de mort i al voltant del 75% les lesions. Pel que fa al transport d'infants, els menors que mesuren menys de 1,35 cm d'alçada han d'ocupar els seients de darrere del vehicle i usar sempre un sistema de retenció homologat i adaptat a la seva alçada i pes. Si un infant no porta aquest dispositiu, les possibilitats de patir lesions greus o mortals es multipliquen per 5. Temps ara per l'actualitat esportiva. La Rapitenca afrontarà aquest cap de setmana un partit vital per a les seves aspiracions de permanència davant un rival directe, el Vilassar, equip que també arriba molt necessitat de punts. La Unió Esportiva Rapitenca afrontarà este cap de setmana un partit vital per a les seves aspiracions de permanència davant d'un rival directe, el Vilassar, que és penúltim amb 16 punts, un punt més que els del Montsià, que són cuers. L'encontre es disputarà a la Devesa este diumenge a les 12. Carlos Ríos, entrenador del conjunt mariner, parla del partit. Partido muy importante para nosotros, después de la derrota en Hospitalet, pues el equipo con mucha ganas de recibir este partido, donde jugamos contra un rival directo y esperamos únicamente conseguir los tres puntos y a partir de ahí, porque es igual inflexión para conseguir los puntos necesarios para permanecer en la categoría. El equipo está con mucha ganas, yo creo que el partido de Hospitalet, aparte de la derrota, tal como se produjo, nos tocó mucho en nuestro orgullo porque creo que hicimos más que mérito suficiente para haber sacado algo, pero bueno, hay que pasar página, pensar en este partido que, como he dicho anteriormente, es muy importante y el equipo está muy mentalizado de sacar esos tres puntos. La propera semana la competición vivirá un paréntesis y arrependrá la semana següent amb el partit que la Unió Esportiva Rapitenca disputarà al terreny de joc de la Montañesa. I l'Embol Amposta lluitarà al màxim a la pista del líder Mislata en la 19a jornada de Lliga. Les ampostines buscaran puntuar per sortir de la zona de descens. L'Embol Amposta tindrà este cap de setmana un complicat compromís a la pista del líder del campionat, el Mislata. Este partit, corresponent a la 19a jornada de Lliga, es jugarà este dissabte a les 6. Les ampostines arriben molt necessitades de punts per mirar de sortir de la zona de descens de la classificació. Marc Fornós és l'entrenador del conjunt de la capital del Montsià. Ho preparem com preparem qualsevol partit, anant a Mislata, que ens tocarà a Mislata, i anant a buscar els dos punts i competir de tu a tu. Jo queden encara 8 jornades, crec, i bueno, està tot viu. Estan ja amb 16 punts en joc. Aquí el més important ara és continuar treballant, continuar creient en allò que estem fent, i per tant és molt pronta per a fer valoracions de la salvació. Nosaltres continuem treballant fins al final, partit a partit. La propera setmana, l'Handbol Amposta rebrà el Lleida en la 20a jornada, en un altre encontre important per a les seves aspiracions de salvació. Arròs Montsià patrocina aquest espai. Ara per la previsió meteorològica i com podem veure al meu darrere, i Albert Pasqual ens ho explicarà, encara se manté la neu, no, Albert?
Exacte, Sílvia, una neu que almenys estarà alguns dies en les cotes més altes de les Terres de l'Ebre. És la imatge que es podia veure este matí des de Tortosa, en el Caro Nevat, dins la Terra Alta, també es podia veure la imatge d'Horta de Sant Joan o Arnes, on encara queda neu, i també a tot l'interior dels Ports i del Matarranya. Tot en un dia on a poc el sol s'ha anat imposant, i de cara a la jornada de demà, el que esperem és de nou una jornada en temps assolellat, tot i que per la tarda apareixerien alguns núvols al voltant del massís dels Ports i dels punts del sud de la Terra Alta. Les temperatures clarament demà aniran a la baixa, unes mínimes que estaran entre 0 i 3 graus i unes màximes que en prou feines superaran els 11 graus en punts com el Baix Ebre o el Montsià. Pel que fa al vent, bufarà de caràcter fluix de mestral, girant a sud a la tarda, i encara es mantindrà la mar de fons i maror al mar de les Terres de l'Ebre. L'avanç de previsió per als següents dies ens parla d'ambient assolellat, en general pel cap de setmana i inicis de la setmana que ve, i també unes temperatures que tocaran fons, especialment el diumenge, en una mínima de 2 graus sota zero a la capital de la Ribera d'Ebre, a Mora. No sé tu, Albert, però jo tinc ganes de veure el sol, no? A veure, doncs ja, ahir esta tarda ja se podrà veure. Sí? I demà, com has vist els mapes, ja sí, sol. Sí, sí. Albert, gràcies. Tornem demà divendres, ja en la previsió més concreta del cap de setmana. Gràcies. Vinga, fins demà. Nosaltres avui acabem l'informatiu entrant al menjador social de Tortosa, dirigit per Càritas. Unes 40 persones mengen cada dia gràcies a la feina dels seus treballadors, però també voluntaris. Amb aquest exemple de solidaritat ens acomiadem. Tornem demà. El menjador social de Tortosa, dirigit per Càritas Interparroquial, ofereix un plat calent a aquelles persones que no poden tenir-lo, ja siga a causa de la falta d'ingressos econòmics o dificultats a l'hora de cuinar. Recentment, el menjador ha decidit anar més enllà i afavorir la cohesió social entre usuaris, voluntaris i treballadors. Per un cantó, doncs clar, tenen un plat calent 37 usuaris cada dia, però és que a més tenen companyia cada dia, perquè sabem que el mitjà és important, però que hi ha moltes pobreses, i una de les pobreses és la falta de companyia. I aquí s'ha fet com una família on comparteixen moltes coses i inclús comparteixen alguna activitat. Durant la pandèmia, el menjador va veure's obligat a reinventar-se. El format va canviar i es va passar de fer el servei entaulat a repartir els àpats per emportar. De fet, la crisi ocasionada per la Covid-19 va provocar un canvi en els estigmes socials de la població. Sí, perquè la gent se veuen molt apurats, i també estan veient que no és un, com abans, que estava mal vist que t'envies en el menjador social. S'ha normalitzat més, hi ha més consciència social. Fa una temporada pareixia que tots els que estaven a un intermig que eren intocables i que això no passaria, però s'estan donant compte que de qualsevol circumstància pots trobar-te així. Ja mos veiem que no som immunes a que mos passi alguna cosa, a tots. Actualment s'ofereixen les dues opcions a la nova ubicació d'este menjador, a l'edifici del Convent de la Puríssima. Una quarantena de persones són ateses cada dia en este menjador.